el que hem de fer és anar a fora primer, estudiar el coneixement del mercat, les necessitats del client, les ofertes competidores. Tres consells o tres maneres també d'enfocar: la rapidesa, la contundència i la distància. Es tracta simplement de fer les coses millor. No n'hi ha prou en fer-les bé.